La inseguretat ciutadana té diverses explicacions i diverses raons i, en primer lloc, estem en una ciutat on la ciutat no és uniforme, està compartimentada en barris. Hi ha una sèrie de barris amb sèries dificultats socials i, per l'altra banda, una immigració que, cuidado, hem de separar la immigració en funció dels que venen aquí a delinquir, perquè saben que aquí es pot treure molt i es pot desviar molt cap a altres zones. Hi ha qui es dedicava a agafar cotxes i enviar-los al Marroc, hi ha qui es dedica a robar per enviar cap als països de l'est. O sigui que són bandes organitzades que evidentment, no podem atacar la immigració perquè hi hagi unes bandes organitzades que es dediquen a això. Això és un risc que tenim aquí perquè ho té tothom. També el tenen a França, també el tenen a Portugal. O sigui, vagis on vagis i trobaràs les bandes organitzades i que es dediquen a això, a aprofitar-se de que les fronteres no existeixen i, per tant, anem a robar tot el que podem. I a més, a veure, què vol dir? La ciutat no està preparada per aquestes coses, la policia que tenim a la ciutat tampoc està preparada per aquestes coses, és guàrdia urbana, no és policia investigadora, per tant, no estan preparats per lluitar amb la delinqüència. Ells estaven preparats per 4 que es dedicaven a robar carteres al metro i a les Rambles, als turistes. Els lladres es coneixien amb els polis, amb la qual cosa jo te puc assegurar que un senyor que li van robar un Rolex se'n van a fer la denúncia a la Guàrdia Urbana, estic parlant de les Rambles. Per la nit tenia el Rolex, perquè els policies coneixien els lladres, els van trucar i van dir «El de este lo devolvéis». I va reaparèixer el Rolex. O sigui, ara la policia, això és impossible. La policia actual no té les connexions, ni els confidents, ni els xevatos que hi havia organitzat. Abans funcionava així, i ara hi ha unes bandes que al revés estan preparats i més ben organitzats que la mateixa policia. I això es veia venir. Jo me'n recordo quan va començar a aparèixer el mòbil, la policia no tenia mòbils. Tot el que era delinqüència tenia mòbil, sobretot en el sector de la droga. I jo he vist, inclús et diré, lluitant contra les falsificacions, he vist com senyors amb mòbil avisaven «Cuidado que vienen». Cuidado que vienen vol dir que amagueu el que teniu falsificat perquè ve la poli o ve la Guàrdia Civil o qui sigui, o l'Arzaina, és igual. O sigui que, o Mossos. És a dir que hi ha més preparació a nivell delinqüent, a nivell de delinqüència, que no pas a nivell policial. I aquí és on falla l'organització i falla els objectius. Si la policia no té objectius clars, ni la tècnica, ni els mitjans per treballar tot això, doncs no t'estranyi que hi hagi robatoris de punta pala, no t'estranyi que hi hagi violacions, no t'estranyi... O sigui, tot el que està passant és falta de previsió, precaució, prevenció i també una miqueta de civisme amb la gent. Falta, com et diria jo, conscienciar la gent de que estem en una societat diferent de la de fa 10 anys. Som una societat diferent de fa 10 anys. Però jo ara parlem d'aquí, perquè han vingut gent que havia estat a l'exèrcit a les guerres dels kosovars i aquesta gent, doncs, no s'han reubicat en el seu país i llavors venen a fer aquí de delinqüents o han sigut contractats de guardaespatlles i després fan la seva, no sé què dir-te. Vull dir, aquí hi ha tot, hi ha un... Parlant clar, hi ha un tècnic merder que jo crec que no l'han sapigut obrir i mirar i, no sé, disseccionar per saber com tractar-lo i com treballar-lo i com eliminar-lo. I eliminar-lo no vol dir físicament, vol dir buscar la manera o de reincorporar aquesta gent a la societat o bé de que se'n vagin. I jo només et puc dir que Anglaterra, que estava a la Unió Europea, doncs jo vaig tenir un cas d'una canalla
en el cas d'una noia d'aquí, que en una festa a Londres, el whisky va anar que va anar, van muntar el merder padre, molta diversió, fins que els van denunciar, van acabar tots explicant-se a comissaria i d'allà a jutjat. I allà, aquesta noia, concretament, la proposta que li va fer el jutge va ser o renuncia vostè a viure i estar a Anglaterra o la tenim que ficar tants dies a la presó. Això va ser la justícia d'allà com va funcionar. La nena va dir, jo a la presó no, pues firme aquí y mañana se puede usted marchar. Tens a l'avió i cap a Espanya. Clar, aquesta és la... Aquí jo crec que ha fallat això. Jo no dic que han de ser tan bèsties com els britànics, però sí que tinc que dir que podia haver fallat l'energia que s'hi ha de posar per poder liquidar segons quines situacions, a part d'agafar les bandes llatines que hi ha por ahí i dir, bueno, senyors, vostès no estan aquí per preparar-se per fer de bandes de delinqüents. O sigui, primer s'ha d'analitzar per què no van a escola, quin paper juguen els seus pares, permetent tot això. És a dir, que hi ha molt a treballar. Ara, a la ciutat, que té aquests problemes i molts més, l'Ajuntament s'hi podria ficar, sí. L'Ajuntament té capacitat per ficar-se en això. Però si no té interès en fer-ho la senyora Colau perquè això políticament no li interessa, doncs esclar, no t'estranyi que estigui passant el que està passant i així ella pot dir que passa el que passa i que ella ho podrà arreglar i necessita que ho tornin a votar. I aquest és un joc brut.